Mig euro damunt de la taula, tots preparats. Pel quinto i pel tothom, ha sortit un de petit, el 7. No en tinc ganes que acabo d'arribar. I el 56. El millor any de tots, la millor collita, el 89. Clar que sí, i la volta, el 21, el més guapo de tots. Molt bé, molt contents, molta gent, cada vegada més gent a les primeres hores. Obrim a les 7 i ja hi ha gent fent cua a la porta, moltes famílies i ple tota l'estona. Pelo! El mitja punta més i el 64. Germal, 84, 7, 6, i el... Està en forma avui el Perales, eh? La gent ja coneix la mecànica del joc, la gent ja sap que ve a jugar, i des del principi tenim totes les taules plenes i estem repartint premis més alts que l'any passat. Estem repartint premis de 100 euros, més de 100 euros en les partides especials, i bueno, estem repartint un total de més de 5.000 euros en premis cada nit. No us puc explicar. El 86 i un